Com sabeu, Fustec construeix diverses cases alhora per tot el territori català. Doncs bé, ara farem una visita d'obres. És a dir, anirem a algunes cases per veure en quina fase de la construcció es troben. De fet, visitarem algunes cases que ja vam veure en un vídeo ara fa 3 mesos i així en podrem comprovar l'evolució. La primera de totes, aquesta. Aquí mateix hi vam començar un vídeo com aquest ara fa just 3 mesos. Aleshores, en aquesta parcel·la només hi havia una llosa de formigó. I ara, ja ho veieu, hi tenim una casa pràcticament acabada. Aquesta casa de 140 metres quadrats, ubicada al Vallès Oriental, ja té tota l'estructura feta. Només li falten els revestiments exteriors i les instal·lacions, però si la mirem de dalt podem veure perfectament la combinació d'una coberta plana amb grava amb una d'inclinada amb teula. I del Vallès Oriental ens n'anem al Baix Empordà per gaudir d'aquesta meravella de 170 metres quadrats. Tot i que no ho sembla, és a tocar de la platja i es tracta d'una casa de masovers que n'acompanya una de més gran a la mateixa finca. Compta amb una habitació i un estudi, a més d'un menjador-cuina ben ampli i 2 banys. Fustec s'ha encarregat de tot excepte de les instal·lacions, que és la fase on es troba ara. És obra de l'arquitecte de Fustec, Pep Carrera. Al Gironès trobem un altre exemple de col·laboració amb arquitectes externs a Fustec. Aquest habitatge de 220 metres quadrats el signa l'estudi Arquilibri. Ens proposen una casa de 3 habitacions, 2 banys, menjador amb llar de foc, garatge, una combinació de coberta plana i inclinada i uns porxos perfectes per gaudir de les vistes que ofereix el prat que hi ha al darrere. I ens n'anem al Pla de l'Estany per visitar aquesta altra casa dissenyada per en Pep Carrera. Es tracta d'un projecte claus en mà, on Fustec s'encarrega absolutament de tot. Són 140 metres quadrats en un entorn urbà, on la casa quedarà ben integrada al costat d'altres d'obra convencional. Una planta baixa i un altell central conformen l'estructura de l'habitatge, que compta amb 3 habitacions i una sala d'estar amb menjador i cuina, llar de foc inclosa. I seguim allà on hem començat. Al mateix municipi del Vallès on hem vist la primera casa, trobem aquesta que també vam veure en el vídeo anterior. Com podeu comprovar, està pràcticament acabada. Aviat la podrem veure habitada i el seu propietari ens explicarà totes les idees que ell ha aportat al projecte. Com per exemple la terrassa que encara no veiem i que li donarà molta personalitat o la inclusió d'un escenari. Sí, ho heu sentit bé, una casa amb escenari. Ben aviat n'aixecarem el taló. I ara sí, acabem amb una joia ben polida. Aquesta casa, situada a la comarca del Gironès, també la vam veure a l'anterior vídeo. Aleshores era una obra a mig fer. Ara és la llar d'una família que ja gaudeix d'aquests 230 metres quadrats i d'aquests porxos fantàstics en una zona molt tranquil·la. Studio Gamma i l'arquitecte Carmen Mas firmen aquest projecte. Un altre èxit de Fustec per acabar aquest tour de cases de fusta per mitja Catalunya.